Val. Ferran, jo crec que comencem, no? Fem la xerrada. Com que estem així en família, jo crec que si voleu anar fent preguntes, Dani i Carles, pues, aneu fent preguntes. Fem la xerrada, però com que no. No ho sé si ens irem més, sí que hi ha bastanta més gent apuntada, però si som així, jo crec que podem interaccionar on the fly, diguem. Val? Així que, Ferran, no sé, quan vulgues fas la presentació. Jo vos dic una miqueta qui és Ferran. Ferran Abajar treballa a Fusion for Energy. És enginyer industrial i bueno, ha fet ciència dedicada a la fusió. I Fusion for Energy, perquè vos feu una miqueta de la idea, són les oficines d'ITER. I ITER suposo que el presentarà Ferran, així que no us vull fer l'espoiler. Però diguem que és un dels reactors experimentals de fusió que hauria de donar peu a poder dir científicament que la fusió és viable de forma comercial. Ferran vos farà una idea molt més clara d'això. Així que, Ferran, quan vulgues, endavant. Vale, gràcies, Dani. Sí, em sembla genial, de fer-ho interactiu, val? I clar, la xerrada diguem, que jo donaré està normalment adreçada, doncs, com tu diria, a un nivell bastant popular, etcètera. Llavors hi ha parts que aniré ràpid i parts que vulgueu, saps, comentar o preguntar, etcètera, no dubteu. Molt bé. Ara, normalment hauríeu de veure, no? Veieu alguna cosa? Sí, perfectament. Sí? Vale. Doncs vinga, comencem. Sabeu perfectament, no?, que diguem, el que fa brillar les estrelles com el Sol és l'energia de fusió, és la fusió dels nuclis d'elements lleugers per crear elements més complexes, no? I aquest és el mateix procés que han creat al final la matèria que existeix a l'univers i finalment doncs, la vida és el mateix procés, amb la fusió. El que nosaltres volem fer, el que volem fer és crear petites estrelles a la Terra que brillin per generar electricitat neta. Aquest és el nostre eslògan, el nostre objectiu final és aquest. I com el Dani deia, doncs jo treballo per Fusion for Energy. Fusion for Energy és aquesta agència de la Comissió Europea que té la seu a Barcelona, no es coneix massa. Som 500 persones, més o menys, que treballen a Fusion for Energy en diferents seus i la seu principal està a Barcelona. Tenim col·laboracions i contractes amb més de 500 empreses i centres d'investigació, per l'objectiu que comentava el Dani al final, que és el desenvolupar la fusió i el proper pas de la fusió és el projecte ITER que veurem dintre d'una estona. I aprofitant que comentem que Fusion for Energy està a Barcelona, que hi ha doncs, tot aquest centre diguem, de col·laboracions amb centres de recerca i d'indústria, val la pena també per vosaltres, per escoles i instituts a saber-ho i bé, no dubteu en contactar-nos per qualsevol idea que pugueu tenir. Molt bé, jo us parlaré de, primer de tot, per què necessitem la fusió. Això serà ràpid, perquè crec que això tots ho sabem. Què és la fusió? Com podem fer la fusió a la Terra, no? Per l'objectiu aquest, per generar electricitat neta, i la gran pregunta, quan la tindrem? Vale? Bé, el per què, com he dit, anirem molt ràpid, això sembla que tots ho sabem, a mi cada cop que ho busco, actualitzo aquesta slide, em sorprèn de continuar veient que quasi el 80%, quasi el 80% de l'energia primària del món, vale? Quasi el 80% de l'energia primària del món encara ve de combustibles fòssils. El petroli, el gas i el carbó. Em direu, sí, clar, l'energia primària inclou el transport, el processament de materials, etc. Però és que si anem a l'electricitat, la situació és una mica millor, però encara, a nivell mundial, a Europa és una mica millor,
Catalunya també, però a nivell mundial el panorama és crític. El 62% encara d'electricitat produeix, ha estat generada de combustibles fòssils. Molt bé. Repeteixo, no cal allargar-nos amb aquest. Necessitem urgentment, de fet ho necessitàvem, ho hauríem de parlar en el passat, reemplaçar aquestes fonts de combustible fòssil. A més, totes les prediccions, per bé, encara que fem totes les millores en eficiència energètica, totes les prediccions senyalen que les necessitats energètiques continuaran creixent, més que res per tots els països que encara estan en vies de desenvolupament. I el tercer factor més important és que cada cop hi ha més demanda d'electricitat com a font d'energia. I les energies renovables, que estan ja amb nosaltres, per sort, tenen una característica, que són fluctuants. Són fluctuants, és a dir, la generem quan hi ha sol, quan hi ha vent, quan tenim aigua, etc. Molt bé. Llavors, la fusió en què ens ajudarà amb això? Doncs primer de tot, i superimportant, la fusió, com veurem, fa servir combustibles que són abundants i, molt important també, que estan distribuïts arreu del món. És neta, és a dir, no produeix CO2, no produeix efecte hivernacle i segura. I això, el segur aquí potser seria comparant-la, si voleu, amb l'energia nuclear que existeix avui en dia, que és l'energia de fissió. Segura en el sentit de que qualsevol cosa que ens pugui passar amb aquella estrella que veiem a la primera slide, que estem fent a la Terra, qualsevol cosa que us pugueu imaginar que pugui passar, el que farà serà apagar l'estrella. No hi ha cap risc de que la nostra reacció de fusió es descontroli. Vale? I això que acabo de dir és vàlid per la via de desenvolupament de la fusió que estem fent nosaltres, que, com veurem dintre de poca estona, és la fusió per confinament magnètic. Molt bé, doncs comencem amb què és la fusió, una petita introducció, res nou. Per entendre la fusió hem d'anar al nivell dels nuclis, dels elements, dels nuclis, i a nivell nuclear és interessant recordar que el nucli més estable que existeix és el ferro. És el nucli que necessita menys energia, si vols, interna, per existir. És el ferro. Tots els altres són més inestables. Vale? Llavors, la fusió el que fa és passar d'uns nuclis lleugers, estem aquí a l'esquerra d'aquest diagrama, a un nucli una mica més pesat, sempre, evidentment, en el nostre cas, per sota del ferro. I quan això passa, doncs, com he dit, estem passant d'un estat energètic intern del nucli més inestable a un estat més estable. I és precisament aquesta diferència d'energia que necessita el nucli per existir, l'energia que s'allibera quan creem el nucli més estable, el nucli més pesant. Vale? I aquest és l'origen, si vols, de l'energia de fusió. Això, evidentment, té moltes maneres de veure's o de demostrar, fins i tot, en forma d'energia, que s'allibera, o, com Einstein va predir, també en forma de diferència de massa. Si fóssim capaços de mesurar la massa dels productes que tenim abans de la reacció de fusió i la massa dels productes que tenim després, dels reactius que tenim després, ens donaríem compte de que hi ha una diferència de massa, hem perdut massa, que és precisament l'energia que s'ha alliberat. Vale? Això és l'energia de fusió. L'energia de fissió, que comentàvem abans, que és la que fa funcionar avui en dia les centrals nuclears, es basa en el procés invers, en trencar nuclis pesants per formar nuclis menys pesants, tirant cap al ferro. Aquest procés també tendeix cap a nuclis més estables i també allibera energia, però és completament diferent, com podeu veure. No dubteu, en preguntar, aixecar la mà. Molt bé. La reacció de fusió més
factible, diguem, la que podem fer a la Terra a data d'avui, és la reacció de fusió dels isòtops de l'hidrogen, vale, que és el deuteri i el tri. Són dos isòtops de l'hidrogen que quan es fusionen produeixen heli, el gas noble heli, que es fa servir pels globus, per exemple, i un neutró. D'acord? Com veieu, els reactius, el que es produeix, els productes, no? És els productes o els reactius? El que es Productes, produeix, productes està bé. els productes que es produeixen són, no són radioactius, ni l'heli ni el neutró per si sol és radioactiu, però sí que cal tenir en compte que el neutró s'emporta molta energia, de l'energia de la fusió al final va parar amb energia cinètica de l'heli, vale? Que són aquesta partícula d'aquí, i l'energia cinètica del neutró. I un neutró carregat amb energia impacta les parets que tinguem i, depenent del material, si no som prou curosos escollint el material, el podria activar. Sí? I si vols, el nostre objectiu de tenir una font d'energia superneta, doncs al final no el podríem aconseguir perquè tindríem una paret radioactiva. Això serà així, però avui en dia hem aconseguit o estem aconseguint desenvolupar materials que s'activin molt poc i al cap de pocs anys es pugui tractar com qualsevol material sense haver d'esperar, evidentment, els milers i milers d'anys que s'han d'esperar avui en dia amb la fissió. El deuteri ve de l'aigua, es pot extreure de l'aigua de manera molt fàcil. El triti és un element que no el tenim de forma natural, però tenim la sort de que es produeix precisament quan els neutrons, que són aquests d'aquí, quan tenen aquesta energia, que és l'energia de fusió, bombardegen les nostres parets. És a dir, quan el neutró bombardeja la nostra paret, si nosaltres a la paret hi posem liti, que és un material abundant a la Terra, llavors es produeix una reacció nuclear entre aquest liti i el neutró que allibera el triti. D'acord? I aquest és el triti que després farem servir per les reaccions de fusió. L'energia de fusió és molt més potent que l'energia de, per exemple, bé, totes les energies que tenim avui en dia, totes les fonts d'energia que tenim avui en dia. Per comparar-ho, diguem, el liti que tenim en una bateria d'ordinador, que és el que després ens serveix amb el neutró per produir el triti, i tot el deuteri que trauríem d'una banyera d'aigua, en generaria l'electricitat d'una família estàndard europea durant 30 anys. Només per il·lustrar una mica el potencial de l'energia de fusió, comparat amb altres fonts d'energia, un quilo del nostre combustible de fusió, un quilo de deuteri trític, que són aquests isòtops de l'hidrogen, és equivalent a 10 quilos d'urani. Això, si puc tornar molt breument, per entendre això, en aquesta curva veieu que el guany d'energia, quan anem d'elements lleugers com l'hidrogen cap amunt és molt més alt que no quan anem amb la fissió, quan trenquem el nucli, sí? El guany, evidentment, tenim un guany d'energia, però la densitat unitària és molt més petita, més o menys un factor 10. Això explica aquest factor 10 entre la fusió i la fissió i uns factors amb molts, molts zeros amb el petroli i el carbó. Molt bé, anem a veure ara com o quines són les condicions per aconseguir la fusió, per l'energia de fusió. Al final, diguem, tota la física que hi ha darrere és complexa i fins i tot no està desenvolupada al 100% a data d'avui, però els enginyers hem creat o han creat uns paràmetres bastant simples per entendre quines són aquestes condicions. Són tres. Es necessiten tres condicions o tres paràmetres que s'entenen de manera bastant intuïtiva. La primera és necessitem una densitat de partícules suficientment alta. Què vol dir? Doncs que les partícules, que els nuclis estiguin suficientment a prop perquè la probabilitat que hi hagi una reacció de fusió sigui suficientment elevada. D'acord?
La densitat de partícules és una cosa que a les estrelles passa de manera natural. Com sabeu, la densitat, la gravetat, la força de gravetat del Sol o de les estrelles és molt més gran de la força de gravetat que tenim a la Terra, i això ajuda que les partícules estiguin molt més a prop al Sol que no ho estan, per exemple, a la Terra. Aquesta és una de les primeres condicions. La segona és la temperatura o l'energia. Per què? Doncs bé, quan anem a nivells nuclears, sí, veiem que els nuclis estan formats per càrregues positives. Per tant, si nosaltres, intentem apropar dos nuclis perquè es fusionin, el que passarà és que ens trobarem les forces electromagnètiques, la força de Coulomb, que fa que les dues partícules no es puguin trobar. I aquesta força de Coulomb és molt elevada. L'única manera de sobrepassar aquesta barrera de Coulomb és donar energia o temperatura, és la mateixa cosa, fins que puguem passar per sobre de la barrera de Coulomb i apropar-nos a la distància nuclear que fa que les partícules s'uneixin. Aquesta és la raó per la qual necessitem temperatures elevades o energia cinètica molt elevada a les nostres partícules. Com que a la Terra no tenim les densitats del Sol, sí, hi ha un factor 150, per exemple, què vol dir? Doncs que per aconseguir el mateix criteri a la Terra que el que hi ha al Sol de manera natural, necessitarem temperatures més altes a la Terra que les que hi ha al Sol. I és així. De fet, per aconseguir la fusió a la Terra hem d'arribar a temperatures de 100 milions de graus, de 100 milions de graus Celsius, mentre que el Sol, el centre del Sol, aproximadament està al voltant dels 6 milions. I el tercer paràmetre, al final, és el producte d'aquests tres paràmetres, el que compta. Per tant, si tenim un paràmetre més alt, ens pot compensar per un més baix o al revés. El tercer, que també s'entén de manera intuïtiva, és que necessitem que les nostres partícules, el nostre combustible, estigui confinat, sí, que no s'escapi durant un temps suficient. Perquè si tenim una densitat molt alta, tenim una temperatura molt alta, però les partícules desapareixen, s'escapen en un temps molt petit, no ens serveix de res. Molt bé, aquest és el producte i és un producte que es fa servir per avaluar on estem. És una mica la figura de mèrit de la fusió i potser n'heu sentit a parlar últimament. Primer de tot, recordar que això de fer la fusió a la Terra no és nou. Fa 60-70 anys que s'està desenvolupant, s'està investigant per aconseguir-ho. I aquí veieu un mapa dels dispositius de fusió que existeixen avui en dia arreu del món. Són uns quants, amb diferent rellevància, diferents tamanys, però bé, és important recordar que hi ha 134 dispositius de fusió, evidentment en fase de recerca, tots ells, a tot el món. I hi ha dos mètodes, val? Tornem al producte, la figura de mèrit, que és, per cert, es diu el producte de Lawson, que és la persona que va proposar per primera vegada aquest producte. Hi ha tres maneres d'aconseguir que aquest producte sigui suficientment gran a la Terra, val? Són les dues vies de la fusió que hi ha a la Terra. Una és la fusió inercial, d'acord? I l'altra és la fusió per confinament magnètic, que és la que nosaltres estem desenvolupant aquí a Fusion for Energy i és la que està més avançada avui en dia amb l'objectiu de tenir una font d'electricitat en el futur no massa llunyà. La fusió inercial, només comentar molt breument, en què es basa i bé, últimament ha sortit a les notícies, el desembre del 2022 i ara més recentment també, han aconseguit per primera vegada, i aquí és un mèrit enorme des del punt de vista científic, han aconseguit per primera vegada que en el sistema inercial, que és aquesta capseta d'un centímetre, ara veurem les dimensions, és una capseta molt petita, es produeixi més energia dintre de la capseta que l'energia que hem injectat des de fora de la capseta. Va, és el primer cop que hi ha hagut un guany d'energia respecte a l'energia que hem necessitat per fer la fusió. Veureu que la fusió al final és com un amplificador
d'energia, sempre has d'injectar-ne per aconseguir, per el que dèiem abans, perquè la temperatura i la densitat a la Terra no la tenim, sempre has de posar energia perquè al final tinguis les condicions. Doncs bé, és el primer cop que aquest factor d'amplificació ha sigut més gran que 1, sempre i quan mirem la nostra capseta. I recalco això de la capseta perquè cal tenir en compte, com deia, que la nostra capseta és tan petita com això que està a les mans d'aquesta persona, 1 centímetre, i en realitat l'energia que es necessita al final, l'energia aquí, diguem, com funciona la fusió inercial, és injectar a través de làsers moltíssima energia amb una petita esfera, que veieu aquí, de 2 mil·límetres del nostre combustible, del tèrit. I això fa que, si aconseguim fer-ho de manera homogènia, que totes les parts de la nostra esfera reben la mateixa energia dels làsers, la nostra partícula implosionarà, sí? El seu diàmetre reduirà a més de la meitat, a 1 mil·límetre, i tindrem unes quantitats, tindrem una densitat molt elevada, sí? Una mica recordeu els tres productes, doncs la densitat serà molt elevada, aconseguirem també molta temperatura i aconseguirem les condicions de fusió. D'acord? Aquest és el principi de la fusió inercial. Doncs bé, per aconseguir aquests làsers, que són 3 megajoules, els que van aconseguir injectar dintre de la capseta, en realitat has necessitat 10, 100 vegades més, 300, més de 300 megajoules d'energia, sí, per generar els làsers. És a dir, dels 300 megajoules, al final només 3 van a parar a la capseta i després hem aconseguit generar més fusió d'aquests 3 megajoules. Però és important recordar que al final, si mirem el balanç energètic de tota la nostra planta, evidentment, continua sent bastant baixa, menys d'un per cent, molt, molt lluny del que evidentment voldríem en una planta comercial. I el segon aspecte superimportant és que la duració d'aquesta reacció que es dona amb aquest pèlet, amb aquesta esfera d'un mil·límetre, de 2 mil·límetres, dura 10 pico segons aproximadament. Evidentment que nosaltres volem és produir electricitat de manera contínua, amb el qual el repte brutal que li queda a l'energia de fusió per la via inercial és crear un procés repetitiu durant que això que han aconseguit un cop o dos cops en un any, doncs que es pugui fer moltes vegades per segon de manera contínua per generar electricitat. Molt bé, no, és important, crec que és un objectiu que han aconseguit superimportant des del punt de vista científic, però cal posar-ho en perspectiva des del punt de vista de la comercialització de la fusió, que estan lluny des d'aquest punt de vista. La via alternativa, que està més avançada amb aquest objectiu final, és la del confinament magnètic. D'acord, que és la que a partir d'ara us explicaré. Com anem, Dani, de temps? Com ho veus, això? 10 Bé, minuts? no et preocupes, Ferran. La part del material la presentaré i després la podem descarregar, o sigui que 15 minuts no tindries. Vale, crec que en 10 minuts, sí. Ara explico una mica com es aconsegueix la fusió i després parlarem del projecte ITER. Molt bé, doncs, breument, el que nosaltres volem fer és calentar el nostre combustible de manera contínua, o sigui, no durant 10 picosegons, sinó de manera contínua, en un recipient a temperatures de, com dèiem abans, 100-150 milions de graus. Evidentment, no hi ha cap material que aguanti aquestes temperatures i l'enginy aquí és mantenir el nostre combustible en forma de plasma, aquestes temperatures. El nostre combustible, que és gas, l'injectem en forma de gas, passa a plasma, en el qual els electrons se separen dels nuclis, i aquests electrons i nuclis tenen càrrega negativa i positiva que la podem confinar amb camps magnètics. Els camps magnètics són els que donen forma a la trajectòria de les nostres boletes, que són partícules amb càrrega negativa i positiva. I si ho confinem bé, aconseguirem que les nostres partícules doncs, no toquin els metalls, no facin malbé les nostres parts.
Aquest és el principi del confinament magnètic. Al final, al nostre combustible li donem una fórmula de dònut perquè les nostres partícules vagin donant voltes i així puguem mantenir el nostre combustible durant un temps el més elevat possible. D'acord? Les nostres partícules han de donar voltes al voltant d'aquest dònut, al voltant d'aquest torus, però també és important tenir en compte que no només han de donar voltes, sinó que han de donar voltes helicoidalment. Sí? Les partícules han de passar per tots els cantons del torus, perquè si no perdríem, les equacions de Maxwell ens diuen que perdem el confinament. D'acord? I això fa que necessitem dos camps magnètics. El primer és aquest creat per les bobines, aquests objectes blaus que veieu en aquesta figura, són bobines, en el nostre cas són superconductores per aconseguir camps magnètics molt, molt elevats. I aquestes bobines el que fan és crear un camp magnètic en la direcció perpendicular a la bobina, sí, en la direcció que veieu aquí en verd, a la direcció del torus, que això és el primer objectiu que volem, que les nostres partícules donin voltes al torus, però necessitem un segon camp magnètic, que és el que farà que les partícules tinguin aquesta forma helicoidal. D'acord? Hi ha dos mètodes per aconseguir aquest segon camp magnètic. El primer es diu tokamak, que és el concepte més avançat perquè va començar abans, perquè és més fàcil de fabricar, i és ITER, és un tokamak, que és el que avui en dia diem, està un pèl més avançat, i el segon és l'estelet. La diferència, com he dit, és en la creació d'aquest segon camp magnètic que necessitem. En el concepte tokamak, el segon camp magnètic el crea el mateix plasma, el mateix corrent de partícules que circulen al plasma. Com hem dit, el primer camp magnètic el que fa és induir un camp magnètic, i aquest camp magnètic fa que les partícules girin. Si a aquestes partícules li induïm també un camp magnètic perquè girin amb certa velocitat, el que fem és crear un camp magnètic secundari, sí, que és creat de manera natural pel mateix plasma. D'acord? Llavors, la geometria, si vols, d'aquests vectors, d'aquests dispositius, és relativament simple. Sempre estem parlant de bobines planes, i tenim la sort de que el plasma ell mateix ens ajuda a crear aquestes línies magnètiques que fan que les partícules no s'escapin. La segona via, que ara està en un procés de desenvolupament molt important, però li ha costat més, perquè les bobines superconductores, per als dispositius més grans, han de tenir la forma, sí, que creïn els dos camps magnètics a la vegada. D'acord? I això, des del punt de vista tecnològic, d'enginyeria, és molt més complex. Molt bé. Ara, abans de parlar de l'ITER, us ensenyo els resultats més importants que s'han aconseguit avui en dia amb la fusió per confinament magnètic, que és aquí al JET, a Anglaterra. De fet, fa poquet que ho van aconseguir, va ser el 2021, van aconseguir el rècord de 59 megajoules. Veieu aquí la gran diferència amb la fusió inercial. Aquí no són picosegons, aquí això s'ha aconseguit durant 6 segons. Evidentment, estem lluny d'una planta comercial d'electricitat, però 6 segons és bastant rellevant des del punt de vista de verificació científica de la fusió. Precisament, ara, començant ara i segurament en les properes setmanes sortiran les notícies, el JET està operant una altra vegada amb deuteri triti, perquè molta part de la campanya experimental dels dispositius que tenim avui en dia no es fa amb deuteri triti, no es fa amb el nostre combustible de fusió, sinó que es fa només amb deuteri, només amb hidrogen, perquè el que estem fent és validant tecnologies, validant la física, i encara no estem provant la fusió. Doncs bé, ara, precisament ara, començant aquests dies fins a final d'any, el JET operarà un altre cop amb deuteri triti amb l'objectiu d'aconseguir el màxim potència que s'ha aconseguit mai. Veurem si ho aconsegueixen. A partir d'aquí el dispositiu es tancarà perquè ja ha arribat al final, diguem, de la seva vida útil.
Aquest és un vídeo d'una descàrrega, bé, d'un plasma real del jet en temps real. Aquest no és el dels 6 segons que dèiem abans, és un molt més llarg, que es va fer només amb hidrogen, sense energia de fusió, però podeu veure que es aconsegueix durant un temps suficientment elevat de mantenir el nostre plasma allunyat de les parets. De fet, aquí el que veiem blanc és la part més freda del plasma, la que emet llum visible, la part més calenta que està dintre emet radiació que no està a la freqüència del mil·límetre que no és visible a l'ull humà. Molt bé. Només per il·lustrar el que són 59 megajoules, que aquesta és l'energia, és el rècord d'energia de fusió que s'ha aconseguit mai a la Terra. És equivalent doncs, a fer bullir, per exemple, només utilitzo aquest símil, 100 litres d'aigua. No és petita, és a dir que bé, hem aconseguit, l'energia de fusió està provada no només científicament, sinó fins i tot parts de la tecnologia també estan sent validades a dia d'avui. Un altre dispositiu que es posarà en marxa al desembre, també sortirà a les notícies, és un que està al Japó, que ha estat construït per Europa i Japó, amb una col·laboració entre Europa i Japó i Fusion for Energy, nosaltres des de Barcelona. També s'han gestionat el disseny i fabricació de forces parts d'aquest dispositiu. Aquest és el dispositiu que, d'alguna manera, reemplaçarà el jet que veiem abans, començarà a operar ara, i és una mica més gran que el jet i ajudarà a preparar l'ITER, sobretot en la fase experimental de l'ITER. Aquí veiem una mica els tamanys dels dispositius de confinament magnètic que hem mencionat abans, el JET. El JT60 és aquest del Japó que es posa en funcionament ara. I l'ITER, que és el que parlarem ara. L'ITER és el proper pas amb l'energia de fusió per confinament magnètic. Com deia el Dani al principi, l'objectiu ja no és demostrar la fusió científicament, sinó tecnològicament. Tecnològicament, provar que les tecnologies claus que es necessiten funcionen. I el pas després, el pas següent de l'ITER, encara no té forma, no té nom, però normalment s'utilitza la terminologia de demo, com un prototip ja d'un reactor comercial de fusió que ja estaria enganxat a la xarxa elèctrica. Acabem amb l'ITER. Doncs l'ITER és un projecte de col·laboració, és el projecte, de fet, científic més important que hi ha al món avui en dia. L'objectiu serà generar 500 megawatts de potència de fusió, 500 megawatts, és ja rellevant, és el mateix ordre d'una central tèrmica que tenim avui en dia. I molt important és tenir un guany energètic de 10 vegades, és a dir, produir 10 cops més energia de fusió de l'energia que necessitem injectar per calentar el plasma. Recordem el producte, el producte triple de Lawson, necessitem densitat, temperatura, per tant, sempre necessitem calentar, si no se'ns apaga. Doncs aquí el que volem és calentar, però que el plasma, el nostre combustible, ens doni 10 vegades més d'energia de la que nosaltres hem donat. I això ho volem fer durant 500 segons. D'acord? Són unes condicions que ja són força rellevants per provar les tecnologies, encara no de manera comercial, però sí a nivell d'enginyeria. ITER s'està fabricant, es va crear el 2007, la seva història neix des del 1985, amb un acord entre Gorbachev i Reagan, però fins al 2007 no va començar la construcció. S'està construint, bé, abans de veure on s'està construint, aquest és un esquema de com serà ITER, per veure una mica les dimensions. Si ho veieu, aquí hi ha una persona, per veure una mica les dimensions. El nostre dònut, que comentàvem abans, aquí està tallat, és una representació, farà 6 metres de diàmetre, 6 metres de diàmetre, i bé, aquí veieu una mica, per tenir una idea de les dimensions, no només del nostre dònut, al final on es produeix la fusió, però també de tot el que és el tokamak, tot el sistema que necessitem
per crear les condicions de futur. Una característica superinteressant del projecte ITER és de que en lloc dels diferents socis donar diners a una entitat central perquè construeixi ITER, aquí el que es va fer és que cada un dels socis, que com veieu estan aquí representant doncs un 80% del PIB del món, el que es va decidir és que cada part construís una part del projecte i l'enviés al final a Cadarache, al sud de França, on s'està construint l'ITER, per muntar-lo. Això és una característica superinteressant des del punt de vista de coneixement, perquè l'objectiu d'això era que el coneixement que es necessita per fabricar la fusió es reparteixi per tot el món. Sí? Això, òbviament, té una dificultat, com podeu imaginar, tècnica brutal, no? Que és que al final doncs, els components han de quadrar. Han de quadrar a la perfecció, al mil·límetre, i això, òbviament, no és fàcil i és una de les raons que explica que el projecte doncs, sigui complex. Aquí veieu una evolució de l'ITER, de la construcció de l'ITER, del 2000, aquí és una fotografia de Cadarache. Cadarache està al nord d'Aix-en-Provence, a 80 quilòmetres de Marsella, 5 horetes de Barcelona amb cotxe o amb autobús. I bé, una mica l'evolució de la seva construcció, a poc, cal reconèixer-ho, perquè és el primer cop que estem fent una cosa amb aquestes dimensions ja a escala industrial. Aquesta és una fotografia del 2018. Aquí veieu on estarà el tokamak, aquesta catedral rodona seria on tindrem el nostre tokamak, i aquesta és una fotografia més recent d'aquest any. S'ha considerat que el projecte, a data d'avui, està a un 80% de la seva finalització. Estem al 80%, ens queda un 20% perquè això comenci a funcionar. Un 20% que serà difícil, és a dir, no és lineal amb el temps, encara queden alguns anys perquè ITER comenci a funcionar, és un projecte a llarg termini. No m'entretenc massa amb els detalls, només, i això sí que per mi és superimportant, amb ITER i amb la fusió per confinament magnètic, i tenim totes les disciplines tècniques i científiques que us pugueu imaginar, absolutament totes, des de materials, enginyeria, química, física. Com deia, són projectes a molt llarg termini, ITER, i després els passos següents més. I un aspecte crític, vital, és de formar les noves generacions, que són les que operaran i desenvoluparan al final la fusió per l'objectiu comercial. I per tant, vosaltres aquí teniu un paper potencial en ajudar-nos, sí, en divulgar i que doncs, les noves generacions s'interessin per totes aquestes tecnologies relacionades amb la fusió. Són molt interessants des del punt de vista d'enginyeria i bé, val la pena de conèixer. Abans m'he oblidat de dir una cosa que també sempre és curiosa, no? Que tenim per un cantó les temperatures més altes de l'univers, necessitem temperatures més altes que les de les estrelles perquè no tenim la densitat de les estrelles, i al cantó tenim les bobines, us recordeu d'aquelles bobines superconductores que en generen el camp magnètic, que són superconductores i la superconductivitat a data d'avui per funcionar necessita treballar a temperatures criogèniques que estan a prop del zero absolut, i amb qüestió d'un parell de metres, tenim temperatures més altes de l'univers i les temperatures més baixes de l'univers. I crec que podríem deixar aquí hi ha alguns exemples de tecnologies, el material us el puc passar i si esteu interessat en alguna cosa ho podem parlar. Potser només aquesta última, per il·lustrar un cop més la complexitat de l'ITER. Tot això són fotografies de la construcció d'ITER, que està molt avançada. ITER tindrà 10 cops més de components, per exemple, d'un Airbus 380,
i heu d'afegir-hi aquí el fet de que aquests components, la gran majoria, han estat dissenyats específicament per primera vegada per l'ITER i segona, que han estat dissenyats i construïts arreu del món, s'han de portar a l'ITER i han de quadrar a la perfecció. I això explica una mica la complexitat d'aquest projecte superinteressant, apassionant i també complexa. I l'última diapositiva és per recordar doncs, els beneficis o la promesa de la fusió, que ja ho hem dit al principi, que esperem veure-la dintre de no massa. Molt bé, Ferran, moltes gràcies. Bueno, ara les preguntes que podíem fer durant la xerrada, és veritat que Daniel ha aixecat la mà, però com que ja estàs a punt d'acabar, Ferran, no puc dir res. No sé si Daniel està aquí encara. Sí, estic aquí. Vale, doncs Daniel, és el moment, quan tu vulguis. De fet, entenc que la segona pregunta era més una confirmació i després sí que m'agradaria revisar una cosa perquè no l'he acabat d'entendre molt bé. Has comentat que ITER vol produir 500 megawatts d'energia amb un guany d'un factor de qualitat 10. Entenc que això vol dir que gastant 50 megawatts n'ha de produir 500. Correcte, Seria perfecte. això, no? La idea? O sigui, va, Exacte. És aquesta ben bé això, és ben bé l'he això. entès bé. Genial, ho has entès bé. Deixa'm dir una cosa molt ràpida i és que, igual que jo posava, saps, una mica d'èmfasi, saps, no posar aigua al vi, però per posar en context el que han aconseguit als Estats Units amb la inercial, de dir que bé, han aconseguit un guany, però si ho mires el balanç de planta, necessita 5 cops més d'energia del que han aconseguit. Amb l'ITER també passa una mica semblant, però molt diferent. És a dir, això que dius tu, sí, necessites injectar 50 per aconseguir 500, és totalment cert, però sempre mirant el nostre sistema, saps? Vaig una mica enrere només, trobo ràpid. El nostre sistema, ah, mira, el nostre sistema és el que veiem aquí en groc, és el nostre plasma. Si tenim en compte les eficiències que es necessiten, etcètera, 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 potser hi ha un factor, el factor ja no és de 10, el factor potser serà de 2, de 3, etcètera. És un càlcul que no s'ha fet, però bé, no, només per que les coses estiguin clares, quan parlem d'un factor 10, és un factor de 10 tenint en compte el que injectem al plasma. Si tenim en compte, saps, el que ve des dels cables d'electricitat d'ITER, ens sortiria un factor més petit, tenint en compte l'eficiència que es perd, l'eficiència per produir l'energia que necessitem. Clar, tot, entenc que aquí entra tot, no? Des del propi sistema de buit, de refrigeració, entenc que tot això acabaria incrementant aquest consum. O sigui, aquests 50 megawatts serien només 50 megawatts per fer la fusió, injectat. Exacte. Correcte. I l'altre que no m'ha quedat molt clar era la forma d'aquest segon camp magnètic. El primer l'he vist clar, però el segon, no sé si és per la diapositiva o què, no he acabat de veure exactament a on queia, Sí. com... El segon, mirant la via tokamak, que és la més simple, el segon el crea el mateix corrent que circula en forma toroidal pel nostre dot. Correcte, i per tant crec que d'alguna manera segueix aquestes línies circulars, o sigui, segueix la pròpia forma de la cavitat. Exacte. Llavors aquest corrent, no? Si tens un corrent que va en una direcció toroidal, crea un camp magnètic sempre, Val, i aleshores sabem, seria aquest... perpendicular. Vale? Perpendicular. Seria... Llavors el que passa és que aquest perpendicular es suma al camp magnètic que tenim toroidal i la combinació dels dos, que aquest perpendicular en la nostra jerga li diem poloidal, doncs la suma del toroidal i poloidal crea l'helicoïdal que necessitem perquè les partícules no s'escapin. Correcte. Vale, ara millor. Molt bé. Molt bé. Doncs això és tot. Més. Gràcies. Gràcies, Dani. Més preguntes? Alguna pregunta més? Oi, ja veu que és un tema bastant complex. Realment, la fusió nuclear, una de les coses boniques, per a mi que sóc físic, és que contempla, si no totes les vessants, gairebé totes les vessants.
de la física i estan involucrades aquí en una màquina i és un sistema bastant complex. Des del punt de vista enginyeril també és una màquina complicada, però és que realment és una miqueta com la gallina dels ous d'or, no? Que per arribar a fer això has anat descobrint un munt de coses que són útils més enllà de la física. Pues si no hi ha més preguntes, moltíssimes gràcies, Ferran. Jo crec que has fet un overview que ha estat molt bé, no?, de la fusió. Mira, Marta té una pregunta també. Hola, bueno, jo volia preguntar sobre els materials. Com que m'he incorporat tard, no sé si en parlareu o si ja n'heu parlat, o m'ha semblat molt interessant el tros que he pogut sentir, però més que res la meva pregunta era, els materials existeixen en català per treballar això amb els alumnes? A mi m'agradaria treballar-ho amb reptes de primer de batxillerat, reptes científics. Penso que és súper poder treballar això. Sí, materials, de fet, sí, per fer la fusió necessites una mica les condicions que existeixen de manera natural a l'univers, amb una estrella, necessites el buit, no? Necessites la temperatura i en el nostre cas necessites materials que t'aguantin, que siguin compatibles amb tot això i és una de les vies d'investigació més importants que hi ha, eh? Només per dir, només per citar una cosa rellevant en relació als materials és que precisament per l'ITER es va pensar que el material que veuria el plasma, el material que tenim dintre la nostra cambra de buit, es pensava fins fa pocs mesos que seria beril·li, que és un metall que aguanta bastant bé les temperatures, no molt, però bastant, fins a 800 graus, etc. I té un número atòmic baix. Què vol dir? Que si hi ha, com sabeu, sempre els materials doncs, perden, quan estan al buit, perden àtoms que van a parar al buit, no? I si això tens un element molt pesant, el que farà és refredar el plasma immediatament. Nosaltres volem un plasma pur amb hidrogen. Llavors, si li ve un element molt material, molt pesant, el que farà serà refredar. Llavors, el beril·li semblava que era un element molt bo. Però recentment, amb dispositius, amb tots aquests dispositius que existeixen al món, s'ha vist que és molt més interessant treballar amb tungstè. El tungstè és l'element que aguanta més temperatura a la Terra, fins a 2.000, 3.000 graus. I bé, tot i que té un número atòmic molt més elevat, hi ha maneres de compensar-ho i just ara, aquests dies, s'està canviant la primera paret d'ITER de beril·li, que encara no estava fabricada, eh? S'està canviant el disseny de beril·li per tungstè. I deixa'm afegir aquí, Ferran, efectivament, o sigui, és una discussió molt interessant dels materials i com que el disseny encara no està acabat, doncs se van descobrint coses noves i, per tant, se pot millorar encara més el disseny d'ITER. Dins dels materials que vos presentaré, Marta, hi ha el mòdul 3, si no recordo malament, que tracta precisament sobre el que estava comentant Ferran. I parla una miqueta dels materials de la fusió i per tant, allí jo crec que sí que es podrien trobar aplicacions dins pues, per a batxillerat, per a reptes científics o treballs que es volguessin derivar d'això. Malauradament, el mòdul 3 és més avançat i està únicament en anglès. Està completament en anglès. L'únic mòdul que està completament en català és el mòdul 1, que és l'introductori, però que és també el més global i, des del meu punt de vista, més interessant. Ara, si es vol anar un pas més enllà, els altres mòduls estan molt bé. Tècnicament són més... pugen una mica el nivell, però realment si els alumnes estan motivats o si el professor és un tema que li agrada particularment i creu que es pot tractar, doncs també està allí tot el material que es pot adaptar al català, però això sí, hauria de ser pel professor. I si me permeteu, molt ràpidament us faré la presentació dels materials. Una cosa que sí que us volia comentar és que volíeu de veure bé en gran, ara. Jo no tinc els vostres correus, això ho he comentat al començament. L'any passat sí que els tenia, i vaig poder enviar el missatge. Aquí veureu que hi ha una sèrie d'enllaços. Vos recomano que no perdeu el temps
copiant els enllaços perquè els acabareu rebent igual. Si no és per mi, per l'organització. Jo enviaré a l'organització un correu que us haurien de rebotar als que esteu aquí participant i tots els que s'havien registrat, que n'eren uns quants, i hauríeu de rebre tots aquests enllaços. Si més no, en cas de que no els rebeu, el que sí que vos recomano és que l'únic enllaç que vos apunteu és el meu correu electrònic, ¿vale? Que és daniel.gallard@bcc.es. És l'única cosa que vos hauríeu d'apuntar. És perquè en cas de que tingueu dubtes, que vulgueu alguna cosa, o que no vos arribi aquest mail en els enllaços d'organització, jo vos enviaria un mail a vosaltres. Tots els que m'envieu alguna cosa tindreu el vostre correu. Òbviament, quan jo envié aquesta informació, ho faria en blind copy, o sigui, no podríeu veure els correus entre vosaltres, però sí que tindríeu tota la informació. Val? Per temes de tractament de dades, a la Unió Europea s'han posat molt estrictes i jo personalment no puc tenir els vostres correus. D'acord? Però simplement, si m'envieu un correu, òbviament puc rebotar-ho. Bueno, jo treballo al Barcelona Supercomputing Center i investigo en temes de fusió nuclear, en concret en escalfament del plasma, que és una miqueta el que havia parlat Ferran, i també he estat treballant molt concretament a JET, que és una de les màquines que parlava Ferran abans. Una miqueta la idea de per què estudiar la fusió a les aules és, bueno, necessitem gent que vulgui treballar en fusió nuclear, i a Catalunya, malauradament, a les universitats, pues és una cosa que no se tracta massa, excepte a industrials, a la UPC, que sí que, bueno, està el Departament de Física, que tracta una miqueta fissió, sobretot, però també la fusió. I ara el Barcelona Supercomputing Center també està, òbviament, Fusion for Energy. Hi ha una sèrie d'assentaments importants en fusió, i si des de l'institut som capaços d'incentivar o motivar els alumnes en aquest camp, jo crec que és molt més fàcil que una vegada arriben a la universitat pues que ja vulguin derivar una miqueta cap aquí, perquè la universitat no es farà massa incís en aquest aspecte. I ja veiem que és fàcil de motivar des del punt de vista energètic, tenim aquesta necessitat de, no sé si la fusió, però la fusió sí és molt prometedora. Dins del nostre camp diem que és el sant grial, no? El sant grial de l'energia, perquè el que deia Ferran és neta, és molt densa i la podem produir a totes hores. I a part, perquè si t'agraden les matemàtiques, t'agrada la física, t'agrada l'enginyeria, és molt rica, no? Pots tractar qualsevol dels temes i segurament si hi ha un tema concret que t'agrada, segurament la fusió el conté. Llavors, bueno, és una miqueta la idea, no? I per això des de FuseNet s'ha generat una sèrie de materials perquè es puguen donar a l'institut i motivar els alumnes i ja de passada pues, repassar alguns dels conceptes que ja es donen a l'ESO i inclús al batxillerat, no? Llavors, què és el que veurem? Pues faré una petita presentació del material, vos donaré l'estructura, val? I alguns enllaços interessants que rebreu després en un correu. Llavors, el material consta de 5 temes o 5 mòduls, no? El tema 1 és fonaments de la fusió, este sí que està completament en català, i després hi ha una sèrie de temes més avançats, 4 més. Un seria el camí cap a la fusió, control del plasma, materials per a la fusió, que això seria el que em comentaves, Marta, abans, seria el tema 4. I el tema 5, que és la funció dins del model energètic. Són més avançats, no són menys importants, però sí que si els alumnes no els interessa o no els veu massa motivats, doncs el tema 1 és més que suficient i engloba una miqueta tot. Si veu, ostres, no, que no us ho ha agradat, etc., o a mi en concret, com a professor, m'agrada un d'aquests temes, doncs òbviament se podria donar, independent de l'1. Però l'1 és com un overview, no? Una introducció, que el que vol és motivar una miqueta els alumnes. Llavors, cadascun d'aquests temes va acompanyat per un llistat de competències a desenvolupar que són fàcilment relacionables en les competències del currículum educatiu català. Òbviament, aquí, des de FuseNet, treballen a tota Europa, per tant, els currículums europeus, en funció del país, varien, però sí que tenen una sèrie de coses en comú. Aquí, per exemple, podríem veure el tema 1, que és bastant català,
no? Pues és entendre una miqueta la relació que hi ha entre el canvi climàtic i el problema energètic o la crisi que estem vivint, no? Explicar conceptualment quina diferència hi ha entre fissió i fusió. No vos podeu arribar a imaginar, bueno, ja amb uns pares directament, no? Explicar-los la diferència entre fissió i fusió ja va ser un què, no? Moltes vegades dius la paraula nuclear i ja la gent se posa la mà al cap sense saber massa bé la diferència. Bueno, saber escriure reaccions de fusió, explicar una miqueta què és un plasma, no? Que és aquest estat de la matèria, no? En què la matèria està completament ionitzada, i explicar el concepte de confinament magnètic són coses que Ferran ja està explicant. Llavors, cada tema consta d'aquests materials. Hi ha un manual per als professors, una miqueta és a mode de quan tens el llibre de física que és per als alumnes, tens la teva versió que és per a tu, entre els exercicis solucionats, una miqueta una programació, no? No està molt avançada, però dona una sèrie de seqüències, uns timings, no? Una mica aproximats, però tampoc espereu que facin atenció a la diversitat ni massa autorregulació. O sigui, aquí sou vosaltres les persones millors per a poder desenvolupar aquest tipus de coses. Llavors, vos donarà una referència i sobretot les solucions de tots els problemes. Però més enllà d'això, tampoc és una vergueria, francament. Les transparències estan molt bé, les diapositives, les imatges són de bastanta qualitat i segueixen el fil conductor de tot el que seria la sessió. Després tenim els apunts per als estudiants, que seria el llibre normal que et compres quan ets un estudiant, i els exercicis, no? Llavors, dins del manual dels professors, vos faré 5 cèntims de cada cosa, vos ho ensenyaré d'on vos ho podeu descarregar, val? Però vos ho ensenyaré igualment. Teniu les competències de l'aprenentatge, fa un llistat de conceptes usats que se poden relacionar en la matèria de física que es doni al curs. Per exemple, no ho sé, a primer batxillerat jo recordo que fa molt de temps, però se feien una mica les equacions no de Maxwell, però se feia electromagnetisme, etc. No? Pues, se relaciona, s'intenta relacionar en conceptes que es donen a l'ESO o al batxillerat. Jo, francament, diuen que això és per a l'institut, però jo crec que potser batxillerat és el punt òptim per a donar aquest tipus de material, perquè bueno, hi ha alguns conceptes, camps magnètics, camps elèctrics, que fins que no estàs a batxillerat no es donen del tot bé. Pots donar un pla de sessions en un timing molt aproximat. Jo crec que això s'ha de massatgejar bé, mirar quina és la teua aula, quines són les realitats, no? I llavors decidir si faig aquesta sessió o una altra, o si dono més temps en aquesta activitat, o l'elimino, etc. Després hi ha uns enllaços que són molt interessants, la veritat és que els enllaços estan molt bé, que poden ser des de simuladors a activitats més lúdiques, no? De fer un joc, etc. I després teniu tot el solucionari dels exercicis. Llavors, dins d'este fonaments de la fusió, que és la part que estaria en català, teniu una mica de física atòmica, una mica d'electricitat, una mica de magnetisme i també apareix la llei dels gasos nuclears. I ja vos dic que pot ser per a l'ESO, que es podria donar, però molt, molt per dalt, no? Molt alt nivell. En canvi, a batxillerat sí que ja es pot jugar una miqueta més en ells i fer una discussió una mica més rigorosa. Les transparències són això, són diapositives, la veritat és que estan força bé, tenen una narració bastant visual, poca lletra, molt vistosa, no? Unes imatges que són bones i, òbviament, se pot adaptar completament a la realitat de l'aula. Això és una cosa que és així. Després, els apunts són bàsicament l'escrit de tots els conceptes bàsics de la fusió, no? Que va des del problema energètic fins a partícules carregades dins de camps magnètics. Sí. Dona algunes equacions, però sobretot intenta ser intuïtiu, intenta explicar, no soltar-te l'equació i ja està, sinó explicar-te el per què detrás de les coses, que això està molt bé, no? Força una miqueta a pensar als alumnes, que siguin una miqueta més crítics. I després exercici, no? Això és un exemple del capítol 2, seria, de la història de la fusió, de la diferència en massa que hi ha entre les partícules que estan separades al ajuntar-les crec que el cas era per a hidrogen, no?
Sí, hidrogen, utilitza protons. És una miqueta el que comentava Ferran en aquell gràfic, no? El gràfic de l'energia de binding, d'enllaç, pues, està relacionat amb això. Hi ha alguns exercicis. I després tenim enllaços que al llarg dels mòduls van donant, que estan força bé. Per exemple, ara, no sé si ho veureu, si clico aquí, no crec que ho... No podeu veure, no?, que estic veient. Esteu a la diapositiva encara, diria. A veure si puc compartir la meva pantalla. Ara sí que ho podeu veure? Pues són enllaços d'aquest estil. Hi ha alguns que són simuladors. Este seria més un joc. I bàsicament és intentar, a veure si puc jugar, intentar anar-los ajuntant. Veu que he creat de deuteri i hidrogen he creat heli. Ara crearé aquí deuteri baix a la dreta i vaig fent combinacions. No? La veritat és que està bé. I són una miqueta el que passa a una estrella. Llavors, ara el beril·li, el 7 beril·li, el beril·li 7, és radioactiu. Per tant, cada vegada que em mogui, teniu un comptador que posa 18, anirà baixant. Si no aconseguissis reaccionar amb el beril·li, s'acabarà desintegrant una altra vegada el que l'havies produït. I bueno, va ser així. Hi havia un joc fa uns anys que es va fer bastant famós, que era el 1024 o 1080, que era anar fent potències de dos i intentar arribar... Pues és una miqueta similar, però en este estil. Llavors, a veure si puc tornar a les diapositives. Hi han pel·lícules, jocs, exercicis addicionals a part dels que trobareu, etc. Hi ha està un llibre, no?, que és de l'ITER, completament... Tots els enllaços, òbviament, són gratis. Per tant, hi ha molt de material. Llavors, deixeu-me que vos presenti ara els dos llocs on vos podeu descarregar el material. Aquest enllaç d'aquí us portarà a FuseNet. Jo això vos ho passaré igualment en aquell correu que vos havia explicat i vos porta directament als materials educatius. Fusion Basics seria una miqueta la introducció que està completament en català i aquests quatre mòduls són els que no estan traduïts però que, òbviament, vos podeu descarregar i mirar-los. Per exemple, si clico a Fusion Basics, entraríem, me faria una petita introducció i aquí tinc tots els enllaços dels PDFs que m'interessen. Per exemple, aquest PDF serien exercicis addicionals, aquest PDF serien els apunts, no?, per als xavals, i aquí hi ha, perdó, serien les slides, no? Aquí tindríeu totes les slides, òbviament estan en anglès. Si anem atrás, lecture slides, no slides, student reader, això era teoria. Això serien els apunts, una mica, en anglès. Teniu aquí pues, tots els apunts, no?, d'esta primera part, que seria la introducció. I vos fa, pues, va intentant fer una explicació dels àtoms, etc., de les estrelles. Bueno, fa una explicació i no recordo ara quantes pàgines eren, unes 40 pàgines. Vull dir que realment hi ha bastant de material només en el primer mòdul. Es pot treballar bastant més enllà de, òbviament, només una. Ara bé, el que potser és més interessant per a nosaltres és aquest enllaç d'aquí, que ens porta el mateix material educatiu, però en català. Dins d'esta pàgina que es diu FusionCat, que és, bueno, és consorci d'institucions aquí a Catalunya que intenten treballar en temes. Llavors, aquí teniu els quatre enllaços, que serien les diapositives. A veure si les podem veure en... Les podem veure... En català, aspectes bàsics de la fusió, no? I són, bueno, una miqueta les mateixes diapositives que hi havia allí, però en català. I fan una... Hi ha exercicis, fa una explicació i intenta seguir el fil dels apunts, però per poder-ho explicar una mica a classe, no? Una miqueta que és un tocamac, no?, que és un dònut, les imatges estan força bé, i òbviament tots els exercicis estan solucionats aquí al Teacher Manual. Això d'aquí seria el que vosaltres, com a professors, teniu a disposició, no? I aquí és on se us explica una mica els objectius d'aprenentatge del tema o del mòdul 1, en què està relacionat o en què estaria relacionat dins dels continguts que poden haver a l'ESO
o al batxillerat, i també teniu aquí pues, què és el que es tractarà. L'energia, una miqueta d'astrofísica, el plasma i com se podria construir un dispositiu de fusió, que bàsicament vos parlarà del tocar al final. Vos fa un resum i llavors vos comença a explicar o vos dona propostes de com podria ser una sessió. Ja veu que la duració és certament optimista, val? 3, 5 minuts, 3 minuts, és molt poc, val? Per tant, ja vos dic, aquí podeu agafar les activitats, els materials, però realment la duració s'ha d'adaptar absolutament a la realitat de l'aula. Jo, la primera vegada que vaig veure això, vaig dir, uf, no sé com deuen ser la resta d'Europa, però s'ha de donar una mica de temps, perquè inclús per a digerir-ho. I vos fan diverses propostes, inclús hi ha una de les propostes que és d'una hora, no? Una hora, però tot i ser una hora és molt poc. No? Jo crec que això dona per a tres o quatre sessions, tranquil·lament. Val? I vos fa una sèrie de propostes. Al final teniu més enllaços, val? Per al professorat, enllaços que podeu anar relacionant dins dels capítols dels apunts. Vull dir, realment és bastant complet i bastant interessant. Teniu un apèndix d'unitats o coses que podeu necessitar. I aquí serien totes les solucions dels exercicis que es fan a classe. L'última part són les solucions de tots els exercicis. D'acord? Això seria la part que tindríeu vosaltres. Com no vos vull robar més temps, com no vos vull robar més temps, la resta vos ho podeu mirar vosaltres quan rebeu això, però és dins del FusionCat.es, és la Educational Resources. Si entreu, ho trobareu. Llavors, hi ha altres coses que són interessants. Aquesta és una de les que a mi em semblen particularment o personalment més interessants. És que si teniu o disposeu d'una impressora en tres dimensions a l'institut, podeu fer la impressió de tot l'iter per peces. Llavors, estaria bé quan se dona la part del tokamak, pues, potser imprimir les peces i anar ensenyant, pues, mira, ara estem parlant d'això, és esta peça d'aquí, i com un Lego, eh? Al final ho podeu muntar tot i muntar tot el reactor. I això ho tindríeu aquí. Aquest enllaç també vol passar-hi. Val? Llavors, bàsicament és això. El que hem vist avui és una miqueta l'estructura general del material, que ja vos podeu descarregar quan vulgueu, en català o en anglès. I la idea una miqueta és això, no? Que si tenim una classe, una aula que creieu que podeu desenvolupar aquest material, pues, podria ser molt interessant, inclús treballs de recerca, no? I realment incentivar un aspecte científic com pot ser la fusió, que és algo molt concret, si no es fa des de baix o tens la sort que quan estàs a la universitat te crida l'atenció pel que sigui, o ara que es veu molt, surt bastant a les notícies, és molt difícil. És molt difícil. La forma és des de baix, no? I l'institut és la plataforma que creem que és millor per incentivar aquest tipus de curiositat científica o curiositat tecnològica, en aquest cas per la. Llavors, què ens agradaria és que, si teniu qualsevol cosa, ens enviéssiu el vostre feedback. Òbviament que, si podeu portar la fusió a l'educació secundària, perfecte, i intentar fer créixer la comunitat local i internacional de fusió nuclear. Jo m'agradaria dir específicament per Catalunya, perquè tenim Fission for Energy, que són unes oficines molt importants, on s'està construint un dels projectes més importants de la història de la humanitat. No perquè faci jo fusió i motivi a mi personalment, sinó perquè realment és així. I crec que des d'aquí a Catalunya podria ser un bressol, no?, per a incentivar la fusió. Bàsicament és això. Hi ha unes diapositives més, però que no vull anar, que explica una miqueta què és el que es dona a cada capítol. Per això podeu mirar vosaltres mateixos directament, descarregant-vos tot el material. Per tant, per la meva banda, això seria tot. Agrair-vos moltíssim que haguésseu vingut, no?, que hagueu estat aquí, i, òbviament, si teniu alguna pregunta, pues, endavant. Que compartís. Perfecte. Bueno, Jo si no sí, jo teniu... tinc. Sí, digues, Daniel. Sí. Volia preguntar una cosa, Dani. Claro. Tema
com t'ho diria, drets d'autor, tot això, tots aquests materials els podem agafar, els Podeu podem utilitzar tranquil·la. trossejar, podem... Vale? Totalment, Daniel. Podeu Molt bé. imprimir-ho i tirar-ho a la brossa, també, si voleu. No, això no, No, això no. Però... podeu fer el que vulgueu. Podeu agafar extractes, utilitzar... Simplement, si utilitzeu imatges o textos que són idèntics, feu una referència, una Sempre, petita sí. cita. Mira, això surt de FuseNet, però sí, podeu utilitzar-ho com vulgueu. Sí. Podeu Perfecte. agafar les diapositives, les podeu canviar, afegir, acurçar. Això és a disposar. Molt Molt bé. bé. A veure, m'ho miraré i tal, però home, així a priori em sembla molt interessant. S'haurà de veure després com es pot fer encaixar i aquestes coses. Però bueno, ja en parlarem, no, Dani, Molt perquè... bé, molt. Sí, cap problema. I si necessiteu alguna cosa, tant Ferran com jo, el que necessiteu. També si es volen fer xerrades als instituts o coses Sí, per l'estil, això... també us podeu posar en contacte. Això també seria interessant, no? Sí, Tenir... potser alguna per la Setmana de la Ciència o alguna cosa així Sí, també és bastant típic. podria Sí. estar. Sí. Dis-me, Carles. Sí, jo la pregunta o el dubte que tenia anava encaminat per aquí, per lo de les xerrades. Si en algun moment o en algun grup de l'ESO de batxillerat es pogués també portar algú per fer una petita conferència o també per enganxar a l'alumnat, era simplement per preguntar si també hi hauria la disponibilitat, perquè amb el material que poseu i si ve algú també de fora, a vegades també que és com un incentiu, no, per ells, que Sí, aquests temes sí. són interessants. I era justament la pregunta que ha dit el Daniel. No, no hi ha cap problema. Aquí podeu agafar el meu correu o el correu de Ferran, que no sé si l'heu copiat, i òbviament posar-vos en contacte amb nosaltres. Si vos poseu en contacte amb mi, jo també em posaré en contacte amb Ferran Vale. i al revés. Llavors, sí, cap problema per fer xerrades. Des del BSC hem fet algun treball de recerca també al passat. Actualment n'hi ha un. Algunes entrevistes també que ens han fet estudiants de treball de recerca, o sigui que són molt oberts en aquest sentit, cap problema i vergonya ni una, és posar-se en contacte i ja, i ja està. D'acord, perfecte, merci. Molt bé, pues, si no hi ha res més, donaríem per acabada la xerrada. Ara, de totes maneres, us copio aquí el meu correu al chat per si de cas algú no l'ha agafat abans, val? Igualment hauríeu de rebre un correu de l'organització de FuseNet on vos posaré estos enllaços, el meu correu també, el correu de Ferran, si et sembla bé, Ferran, i per tant ho tindreu tot, però pel que pugui passar, copieu este correu meu i si no rebeu el correu, vos poseu en contacte amb mi, cap problema, i jo vos rebotaré el missatge. Vale? Ara crec que hi ha una altra sessió, que és la sessió europea, si voleu seguir, dura tant una estona i crec que vos fan un tour a Jet i un tour a ITER. Òbviament està en anglès, òbviament és optatiu, igual que està acudir o no, que sapiguéssiu que està. En principi, el correu que us van enviar hauria de sortir l'enllaç de l'altra sessió Zoom on correrà això, que crec que començava a les 2, però no passa res tampoc, que aquí ens hem allargat una. Estem en família, som pocs d'avui. Pues, encantat, moltes gràcies per haver assistit i fins una altra. I ja sabeu, qualsevol cosa, vos poseu en contacte. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies, vagi molt bé. Merci. Adéu. Adéu.